Bé, mister, suposo que s'ha fet. El seu rival en el Terrassa ha dit que ha passat vergonya del partit dels seus jugadors i que si el Lleida, si hagués volgut marcar 8 gols, els hagués marcat. Quina opinió té Mili Vicente del partit? No sé, hem intentat fer tot el que hem pogut. El que estem molt contents perquè era un dia molt important per tornar a il·lusionar-nos, un dia perquè l'equip reivindiqués davant de l'afició, que feia alguns partits que a casa no els donàvem el premi que mereixien i les coses han sortit bé. Crec que fa justícia a la feina que ha fet aquest grup durant bona part de la temporada i bé, de res que ens tornem a ficar en una lluita que és maca i que ens il·lusiona a tots. Molt content, molt orgullós i felicitar a tots els jugadors per descomptat. Feia temps que no se treia tant profit de les jugades d'estratègia, feia molt que no cantàvem gols així. Sí, és una de les coses que necessitàvem millorar per tenir més efectivitat i bé, sabíem que el Terrassa no té un equip alt i podia patir i els llançaments han sigut molt bons i els remats també i això a vegades va una mica de reparratges. També recordo que a Badalona no en té 2 i 3 i a vegades passes 10 partits que no fas cap, però avui ha estat molt encertat. El marcador és un resultat en clau externa si algú se li podria haver instal·lat el derrotisme i també en clau interna dintre del vestidor per si algú creia que hi havia opcions d'alguna cosa. Sí, el que passa que avui amb els resultats que ja hem anat sabent si algun jugador tenia dubtes doncs abans del partit ja s'han anat, perquè ja sabem que tothom està costant molt guanyar ara, que tothom nota la pressió i estàvem convençuts que estàvem vius si podíem guanyar aquest partit i bé, crec que ara s'obre un final de temporada apassionant amb l'equip jugant-se coses molt interessants i sobretot que amb aquests 3 punts ja avancem bastant i suposo que entre els 10 o 12 primers ja quasi ho hem assegurat, també és una bona fi. Desconec si l'entrenador de Lleida juga les travesses o no. No sé si... No. Però aquests resultats de segona B, si els haguessis pogut dir abans de la jornada, haguessis ficat el 2 en l'estat i el 1 en l'estat. Sí, avui ha sigut una jornada redona, sí. Però el més important era la nostra victòria i el que ara se'ns estava resistint i avui crec que els jugadors ens ha anat molt bé marcadora i també vol destacar la capacitat de reacció després de l'empat, que ha sigut molt desafortunat i l'equip ho ha seguit intentant, jo crec que ha estat més tranquil que en altres ocasions i el fet que arribessin els gols aviat ens ha donat més confiança, els jugadors s'han deixat anar i crec que han fet un bon partit. A part de la tranquil·litat amb la que han jugat avui els jugadors, és possible que sigui degut al fet que no es partia durant aquesta setmana amb la pressió, la necessitat de guanyar per enganxar-se, per estar allí entre els 4 primers? Era una setmana en la que tot anava més tranquil, ja es parlava de la Copa del Rei i no hi havia aquella pressió d'altres setmanes. Potser sí, potser al Badalona hi havia més nervis que els que hi havia avui. Sabíem que s'havia de guanyar, però que també tot el que féssim era en positiu i no teníem tampoc cap... Ningú ens donava per aspirants encara en aquest playoff i això pot influir, però sobretot ja dic, al començar el partit, que després de l'empat d'ells de seguida féssim el 2-1, jo crec que també ha estat molt important. I després era un partit amb al·licients afegits, pel que havíem set la primera volta, tots en teníem molta il·lusió en poder guanyar aquest partit i sabíem que si fèiem les coses bé podíem aprofitar algunes debilitats del programa. I miri, al fet del comentari del moment, torna la pressió, perquè tornem a estar en joc, però benvinguda sigui aquesta pressió de cara a aquests 3 partits que queden abans que s'acabi la Lliga. Sí, durant la setmana hem estat parlant que ens havíem de guanyar el dret a jugar una final. Ara jugarem una final al camp del Sant Andreu. Ja sabem que no és fàcil, que els favorits són ells perquè van per davant i a més tenen els empats, els afavoreixen amb ells, però estem allà i ara benvinguda sigui aquesta pressió. Vol dir que estem entre els 8 millors equips de la categoria de moment i a veure si diumenge som capaços de recuperar-nos de l'esforç i plantejar un partit molt seriós a Sant Andreu. 5 equips, un punt de diferència. És a dir, creus que la batalla esportiva serà fins l'últim segon de la temporada per ser quart?
gairebé segur que sí, perquè són molts equips i crec que es decidirà tot l'última jornada. Tant de bo nosaltres puguem encara tenir una opció, tenim 2 partits fora i ser realistes, i la situació no és avantatjosa des d'aquest punt de vista, però amb la igualtat que hi ha en aquests últims partits i qualsevol detall pot decidir, i jo espero que siguin competitius, que és el que volem, tornar a ser seriosos defensivament i ser molt difícils de batre, que és el que ens pot donar els punts que necessitem. Físicament, Emili, hem vist amb alguns jugadors a Iñaki Casado, Miscois, Miquel Álvaro, no sé si ja són també des de la cabina simulatori, que també han fet alguns problemes físics. Com estan? Són cops i potser el Miquel Álvaro és el que es queixava d'un problema muscular, esperem que no sigui res. També són cops i no crec que hi hagi cap problema. I també m'agradaria destacar avui i felicitar els jugadors que han participat i que ho han fet menys durant la temporada i que avui ho han fet molt bé, tant l'Albert com el Jordi, com el Xavi l'estona que ha sortit. I són jugadors importants, encara que no hagin sigut en volum de minuts, però que han demostrat en un partit clau que estan a l'alçada de tots els companys. No em faria deixar algú. A part d'una altra lectura positiva, avui han acabat 6 jugadors nascuts a les comarques de Lleida jugant amb el Lleida, a la Samarreta de Lleida, que és un dels propòsits que s'ha traçat el club de cara al futur. No sé si t'havies donat compte que han acabat 6 jugadors nascuts a les comarques de Lleida jugant amb l'equip. No m'he donat compte, però seria que avui seríem més jugadors de casa també per la qüestió del porter, i me n'alegro, i sobretot l'important és que ells s'han pogut sentir importants i són jugadors molt vells en formació i que tenen marge de millora, i esperem que puguin anar progressant. Deixant abans que ha comentat el Jordi, el Joan, què hem de dir del Joan? Capítol a part, crec que ha estat molt tranquil, ho ha fet tot molt bé. Ha fet una lectura de molt mèrit al final, i felicitar-lo i que segueixi treballant amb aquesta convicció, i sobretot ha sigut també un estímul, tots els companys l'han ajudat moltíssim, i crec que avui una mica s'ha fet un pas important en la seva formació com a jugador. Per cert, ja m'ha existit una primera part dura dels aficionats de la Saldarrera, intentant minar-li la moral. Això també és important, però és un porter que surt de la base amb la joventut que té, que a més rep un gol just quan l'equip s'havia lançat al marcador. Sí, sens dubte no en teníem, sabíem que és un noi tranquil, al camp de la Granella ho va demostrar, i ha estat molt concentrat, ho ha fet molt bé. Jo me n'alegro molt per ell. Ho deies divendres, i avui s'ha demostrat que els jugadors han sabut diferenciar el fet econòmic del fet esportiu, que és una altra cosa que em sembla que s'ha de valorar molt. Sí.